Respecte, responsabilitat, empatia, plaer d'aprendre, compromís social i millora personal contínua. Un entorn educatiu on el desenvolupament i l'èxit professional de l'alumne pot acompanyar dels 12 als 20 anys. Quina educació compartim? L'orientació com a eix vertebrador que acompanya al llarg del projecte educatiu individual amb la finalitat d'assolir altes expectatives d'èxit entre el seu alumnat i una autoestima positiva, en les pròpies possibilitats per enfrontar-se als reptes personals, acadèmics o professionals que vulguin marcar-se. Impuls al desenvolupament de l'educació emocional. Projecte lingüístic, gust per la lectura. Projecte de convivència. Aprenentatge de la cultura per la pau. Un marc de convivència on l'acceptació i el respecte suposen la riquesa de la comunitat. Projectes de sensibilització, detecció i atenció amb la resolució de conflictes, mediació escolar i programa d'innovació pedagògica. Aquí, prou bullying. Comunicació activa entre els membres de la comunitat educativa, alumnat, famílies, professorat i empreses. Un institut on l'anglès, les tecnologies per a l'aprenentatge i el coneixement i l'esport tenen importància. Compromís amb la qualitat i la gestió. Certificació ISO 9001. Com ho fem? Educació inclusiva. Metodologies universals d'aprenentatge. Facilitar un currículum flexible. Atenció a la diversitat dins de l'aula. Aula d'acollida. Afavorir l'accessibilitat als estudis. Educar en competències. Pla d'acció tutorial i orientació grupal individual de l'alumne al llarg de la seva escolarització. Treball cooperatiu. Escola activa. Foment del pensament reflexiu amb eines dialògiques i una cohesió grupal. Projectes interdisciplinaris, així com l'APS, matemàtiques en anglès. Fem xarxa educativa, empreses de l'entorn, entitats esportives del barri, col·laboració amb l'Ajuntament, Foment, Secot, Casa Bauman de Terrassa, associacions educatives i de lleure. Entre totes i tots fem educació.